Des de el Departament d'Interior i Seguretat Pública i des de l'àmbit especialment de la protecció civil, el que volem aconseguir és fomentar i enfortir aquesta cultura de l'autoprotecció, de la millora i de l'avaluació amb les escoles. La consellera Niubó i amb el seu equip van valorar que era molt necessari disposar d'una guia, que ja l'heu vista, és molt senzilla. Aquí, si us fixeu, recollim tot el que són les diferents activacions de plans que els podem trobar. Les escoles, els instituts, els centres educatius en general són i han de seguir sent espais segurs i hem d'acompanyar les direccions en la gestió d'aquests episodis cada cop més comuns, amb pautes d'actuació i per tant el que volem és no deixar sols els centres educatius davant d'aquesta gestió de les emergències i creiem que aquesta guia és una molt bona manera de fer-ho. Amb una guia tan senzilleta com aquesta crec que estarem amb la possibilitat de poder-ho aconseguir.